Sí, se'm sent? Mireu, quan m'ho van dir, no m'ho creia. Aquesta és la veritat. Solidaritat i reagrupament junts a l'Ajuntament de Barcelona. Quan m'ho van dir, no m'ho creia. Però és veritat. I la mostra és aquesta. Estem aquí. Estem aquí aquesta nit en un moment molt especial, un moment que és el tret de sortida d'una candidatura que confirma l'esperit que sempre hem tingut a reagrupament i que compartim amb solidaritat, que és que hem d'estar a tot arreu, allà on puguem fer un servei al país, allà on puguem fer un servei a la gent, allà on puguem fer un servei a les nostres organitzacions també, perquè tenim una confiança profunda de que les nostres organitzacions seran útils per a la llibertat d'aquest país. Hi ha dos tipus de persones i dos tipus d'organitzacions. Els que quan arriben a la conclusió del que s'ha de fer o del que és correcte fer miren cap a una altra banda i les que decideixen fer el que creuen que és correcte i el que s'ha de fer. I nosaltres, tant Solidaritat com Reagrupament, som d'aquests, dels que fem les coses a pesar de que costi. I quan m'ho van dir no m'ho creia. No m'ho creia perquè pensava tantes ferides, tantes lluites. Hem lluitat tant pels mateixos espais. Hem estat dient tant les mateixes coses, tants titulars, tantes desencontres personals, tantes coses. Però sabeu què fer? És que la gent, quan té la convicció que ha de fer el que ha de fer, això no és l'important. L'important és el que cal fer. I això és el que nosaltres avui estem fent aquí. L'any 2010, un doctor, el doctor Carretero, em va agafar i em va convertir en un especialista, en un cirurgià plàstic reconstructiu. Em va dir, escolta'm, no ens ha anat bé, però hem de reconstruir. I jo, que sóc enginyer i els metges sempre els havia tingut per no tanta cosa, m'he donat compte del que com és de difícil construir i reconstruir. Costa moltíssim, costa moltíssims esforços. Però és que nosaltres ens hem convertit en uns especialistes d'això. Quan ha calgut, hem ajudat amb uns, hem ajudat a uns altres, hem ajudat a que els ajuntaments hi hagi independentistes, de la CUP, de Solidaritat, perquè hem fet experiències abans amb Solidaritat i ens han anat molt bé, molt bé. I alguna capital de comarca, per cert. Hem ajudat a quan a Barcelona semblava que no hi hauria ni una veu independentista, nosaltres, sense demanar mai res a canvi, vam aconseguir la unitat dels independentistes a Barcelona. I els independentistes han tingut una veu a Barcelona i la continuaran tenint. Per tant, sabem que no som un partit polític, diguéssim, tradicional i a l'ús, som una força política que demanem un vot intel·ligent i moltes vegades la gent no ens entén. Tampoc passa res. Jo parlo amb molta gent i veig molta gent que entén molt poques coses. Però no aspirem a idiotitzar-nos perquè ens votin. Aspirem a que hi hagi una societat suficientment intel·ligent per dipositar un vot intel·ligent que serveixi i determini per allò que vulgui fer. Això és el que nosaltres aspirem. Avui a mi no em toca parlar massa perquè jo només haig de presentar, però vull parlar de persones intel·ligents també. I sempre aprofito per agrair la gent que al meu voltant m'han ajudat tots aquests anys, que són la gent l'August, els meus pilars a l'Ajuntament, que són el Francisco, la gent que ha estat en els consells de les diferents administracions locals. Vull donar les gràcies als meus responsables de districte, l'Albert, el David. I també vull donar les gràcies ara a molta més gent, perquè tot just hem començat a treballar, però vull donar les gràcies a la gent de Solidaritat, de moment els que jo conec, a la Rosa Maria, a l'Enric, a la Eli, al Roger, perquè ens ho heu posat molt fàcil, però no fàcil en el sentit de la negociació, sinó fàcil en el sentit que amb 3 reunions, amb una mica de feina, ja ens donem compte que és gent amb la que val la pena també treballar, gent amb la que val la pena construir, gent amb la que val la pena invertir moltes i moltes coses. I em dóna la impressió que ens pot anar molt bé. Després tenim molt bona gent, tenim gent amb molt de compromís, tenim molta gent que treballa pel país, que vol treballar per Barcelona sense demanar res a canvi, però després tenim un candidat que és una passada. Tenim el millor candidat.
Tenim un candidat que amb igualtat de condicions els destrossen els altres. Això és així. I a més tenim un candidat amb el que comparteixo una afició, i som uns bojos els que compartim aquesta afició, que és la del rugbi. El rugbi és un esport que té la seva cosa. Per començar, té una pilota que no és rodona, no va allà on tu vols, és una pilota que roda d'una manera molt estranya, bota malament, va d'aquí, va d'allà, però la gent que la juga amb intel·ligència sap com moure-la per fer-la arribar allà on vol. Ignasi, tens tot l'equip jugant per tu. Volem que aquest partit, que unes eleccions és un partit que es guanya a l'últim minut, volem veure com assages entre pals a l'últim minut. Però saps per què volem que assagis entre pals? I per què volem que sigui regidor? I per què ho facis fàcil? Perquè a darrere teu, després d'un bon resultat, la Eli també serà regidora a l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies per agafar el repte, gràcies a tots per ser aquí, i ara el que toca és pencar moltíssim i disfrutar molt del que anem a fer. Perquè un sempre a la batalla hi va amb un somriure i amb l'alegria d'estar fent el que és correcte. Això és el que nosaltres anem a fer. Moltes gràcies.